que Fabra anunciara que haremos una gran fiesta cuando aterriza el primer avión es continuar burlándose de la gent y demostrar la manera perversa que té el Partit Popular d'entendre la política, com si no s'hagueren gastat ja milions d'euros en festes i publicitats absurdes d'aquesta infraestructura que encara avui no funciona. Fabra ja pensa en el canapé, la copeta o en la gran barra lliure i pensa segurament carregar-lo de nou a l'erari públic, com ja se van carregar fa poc les nyores, els pits de pollastres, xoriços cantimpalo o els arreglos d'olla. I això demostra com pensa encara avui que la Caixa Comú està per aquest tipus de dispendis inútils. I recordem com després d'aquesta festa de mi primera aterrización caldrà fer algun dia rentable aquest aeroport i que no suposa més despesa contínua a les arques públiques. La Generalitat li haurà de pagar anualment a una empresa que, per cert, té un llarg historial delictiu, milions d'euros fins a que no arriben als 1,2 milions de passatgers. Càlcul irreal si tenim en compte que sols 17 de l'aeroport espanyol superen aquesta xifra i la resta, 32, no. I d'aquests 17, la majoria continuen sense ser rentables.